Avui anem a fer del temps de magazín de telesafort des de l'escenari del teatre Serrano. Ja saben, molt bona vesprada. Si els agrada el teatre, els agrada la interpretació, eh, no se perquè anem a parlar de l'escola taller de teatre que es desenvolupa així, al Teatre Serrano. Jo ara mateix aporto la capa d'un personatge molt concret, és Alfredo, un dels personatges de l'obra teatral Quins Fantasmes, amb la qual l'any passat l'escola taller d'ací del Teatre Serrano va tancar el curs i en guany va ser tant l'èxit que han repetit, han obert, han obert el curs eh, que ja està en marxa. Si els agrada la interpretació, els agrada el teatre, els agrada la imaginació, però també la disciplina que suposa l'activitat teatral. No se'n vagin, perquè anem a parlar de teatre en el test de magazín a Seattle és a fort. Ja ho saben, l'activitat teatral és la protagonista en el test de magazín avui a Telesafor. Ja veuen, estem així en la platea del Teatre Serraro. I és que anem a parlar de l'escola Taller de Teatre, així, al Teatre serà Una activitat que, la veritat, ja porta uns quants anys de desenvolupant-se i és molta la gent eh, que té ganes de treure l'actor o actriu que té dins i aprendre la interpretació. Eh, però, clar, per això s'ha de tindre un bon mestre o una bona mestra. I en aquest cas, està per ací, eh, està arreglant l'escenari, mm -hmm. és Ruth Palonès, me'n vaig per així darrere ella, perquè Ruth Palonès és l'encarregada de l'escola de teatre ací al Teatre Serrano. Ruth, eh, t'he pillat en eh, mans a l'obra. Sí, la <laughs> si mans a l'obra, no mai millor dit. Sí. Clar, estem així al Teatre Serrano, eh, que és un espai meravellós, eh, així ha passat eh, artistes de primera fila. Vosaltres sou ara els protagonistes en aquest escenari a través de l'escola de teatre del Teatre Serrano. Eh, ja són molts anys, no?, de l'escola teatre. Sí, pues portarem al voltant d'entre de 9 o 10 anys ja en, en esta tasca d'insertar el cuquet del verí sí. del teatre a la gent. Perquè hi ha molta, molta afició, hi ha molta gent, molta gent vàlida, la veritat, en allò del món de la, de la interpretació així en la, nostra, sí. en la nostra terra. A la nostra comarca tenim molts artistes i tenim molta gent. De, de fet, el, el teatre amateur que se faci a Gandia hi ha molts grups i de molt bona qualitat. Sí, sí. Clar, bueno, així tenim, eh, alguns dels eh, membres eh, dels alumnes de l'escola de l'escola taller, eh, però clar, Eh, així, vosaltres, eh, com es de desenvolupa el, el curs durant eh, l'any? Eh, teniu eh, uns dies concrets, vesprades, matins... Comentes un poc eh, quina és l'activitat de l'escola de teatre. Sí, doncs aleshores nosaltres a l'escola les tenim dos grups. Eh, un que és el grup de primer, que cada any entra gent nova, mm -hmm. i després tenim el, el taller de segon. En primer el que fem és un, una mena d'apropament i de recorregut per diferents estils de, del teatre de, tot, de totes les èpoques, poc i, i, aleshores amb això fan uns resums de, de peces, sempre comèdia, i amb això fan el taller de, de primer. I després, eh, ixe grup, l'any següent, eh, fa el seu taller de segon, que ja consisteix en, en el muntatge i la creació d'una obra sencera. Eh, I ara mateixa, eh, un poc, estos elements que estan ací sobre l'escenari formen part d'una obra molt concreta que vos doncs, ha dut molta satisfacció perquè en ella vareu tancar el curs passat i en ella heu obert este, este curs el passat dia 5 d'aquest mes d'octubre. Quins fantasmes, no? Sí, la veritat és que bueno, eh, hem tingut la sort, perquè no sempre és possible que, que teníem a l'abast els actors i les actrius d'aquest muntatge i aleshores jo us vaig proposar de tornar a fer l'obra com, a inici com a inici del curs. I, bueno, buscant fetges i tot això, me van dir que és sí que podien i aleshores jo desvanida de que tornen a xafar l'escenari i de que facin l'obra, perquè la veritat que van quedar molt contents i, i és una obra molt divertida i el treball que fan tots, la veritat és que és joable. Ah, perquè quan parlem, eh, Ruth, de, de fantasmes, no parlem de fantasmes de llençols ni de palaus abandonats, sinó de fantasmes de, de carn i hueso reals, no? Sí, sí, sí. Eh, és un poc el joc, el joc dramàtic que té, que té, que té obra i que proposa l'autor d'una manera molt intel·ligent. Aleshores, eh, partint de l'anècdota de que són una parella que, que passen dificultats en la seva vida a l'hora de buscar treball i de trobar un, una casa, eh, doncs eh, es planteja la possibilitat de viure de bades, però és en un espai, bueno, és un palau, que la llegenda diu que hi ha uns fantasmes. I, clar, a, tal com va desenvolupant-se l'obra, vas donant-te compte que realment els fantasmes eh, són els mateixos personatges que, habiten, que habiten la, la, la casa. I, i bueno, dona peu a unes situacions superdivertides. Tornem a l'activitat del teatre perquè anem un poc a apropar-nos, eh, perquè, clar, eh, així veig gent que té, eh, té afició al teatre, té ganes de provar allò de, de la interpretació, però, clar, ho es col·loca així davant, Ruth, y así ahora estás cómodo porque los butaques están están buides sí. eh, pero claro ayuda la parisiana escenica... eh, això s'ha de treballar, no? La por o perdre la vergonya, no sé com dir-ho, sí. això s'ha de treballar. És quasi més perdre la vergonya, perquè realment, o sigui, eh, i per això tenim el primer curs, uh -huh. perquè ahir és on treballem realment amb la gent, testeixes un poquet, qui, qui, qui és més tirat cap endavant, qui li fa un poquet més de vergonya, i aleshores intentes eh, ajustar el treball per perquè cadascú, en la, mesura del possible, doncs, supere totes aquestes coses, perquè sí que tenim clar que tota la gent que s'apunta no, no ven una pretensió de dir jo vull ser actor o vull ser actriu i tal, i hi ha molta gent que ve simplement perquè que li aprofite a nivell personal. Sí. I quasi que és super gratificant aquest treball, perquè hem vist passar a molta gent de que, que ha començat i inclús el primer mes de dir és es que jo me poso super nerviós, m'agarra mal de panxa fatal, uh -huh. i ho passe fatal, i aleshores jo sempre estic aguanta un poquet, que ja com això, això, passarà. I després acaben super encantats. Eh, I així es treballen, eh, ho has comentat abans, a fer referència a diferents eh, estils eh, teatrals, diferents gèneres teatrals es treballen perquè també és un... està bé no? tocar diferents palos teatrals. Sí, eh, a part és que ha... des de sempre ho hem plantejat així perquè eh, ens agrada que la gent tingui un poquet de cultura a nivell teatral, és a dir, eh, és molt guai perquè en primer eh, treballen comèdia de l'art, es fan la seva màscara, que això és un, un moment del curs de primer que els encanta i és molt creatiu, i després sí, intentes partir des de la comèdia grega-romana mm. i arribar-s'hi en salt de contemporani. I aleshores també ens aprofita un poquet per veure on es, estan més sols, on es, es manegen millor ells, i a partir d'ahir... Pues, ja en estiu jo continuo en la feina i ja estic buscant un, pues, un tipus d'obra on, on, on el grup pugui sentir-se còmode i pugui assolir els objectius i, i fer una estrena com cal. Perquè així, Ruth, eh, bueno, estem veient ja algunes peces eh, del que és la, la posada en escena de Quins Fantasmes, perquè així vosaltres eh, se ho feu tot, Mm. És a dir, així tots tenen que fer de tot. Sí, jo és que, bueno, i, i Ximo Vidal, que és qui que ah. està compartint amb mi les classes, i, i bueno, a mi m'assessona moltíssim i m'ajuda un muntó a l'hora de, de muntar el talles, perquè sí que és de veres que arriba un moment que dius porté sis mesos en esta gent jo soles, que estic muntant, estarà això bé, so, eh? no farà gràcia, o se me n'ha anat el cap. <laughs> I sempre el crida, vine a veure l'assaig, a veure, dis-me què, què, penses. I, I això sí, i, i és un pues bueno, es un poquet... Eh, eh... És la millor manera d'aprendre el que és l'esperit del teatre, el fer de tot. I sobretot de despertar la creativitat d'ells, uh -huh. perquè clar, no és el mateix anar-hi, que te pon, donen el traje i que te diguen, mira, tu t'has de posar les sotes de maquillar així, t'has de fer el moño això, que... Claro, tu tot. Exacte. i, i, i jo, de fet, en l'escola d'art dramàtic on vaig estudiar, eh, a mi em van ensenyar a deixar tasca, vull dir que l'actor ha de ser creatiu i ha d'estar de molt implicat en la creació del seu personatge, però des de triar-se com ha d'anar vestit eh, fins a els objectes personals, que també és una cosa que no se li dona importància, però en té molta, perquè te pot ajudar molt a l'hora de, de sostenir una escena. I, bueno, sí, un poquet que intentem inculcar-los a ells. El perfil de suposa que serà mm, molt variat, afortunadament. Sí, molt variat, sí, perquè en teatre realment, o sigui, com, és un espill de la vida, eh, i en la vida hi ha gent de tot tipus i, i, i de tots els colors i de totes les formes, i a més tots els pensaments, nosaltres eh, sí, ens agrada molt tindre un, un grup que siga variat, que hi hagi gent jove, gent més major, i després amb cadascú amb les seues peculiaritats. Ah. Uh -huh. Ruth, en el teu permís, eh, perquè t'he de si que m'acompanyes, eh, perquè deien que ha Algunos miembros, creo que algún Samagá red de sí, sí, sí. <laughs> pero pero se escaparada, sí. así. Porque así tenemos algunos alumnos, eh, por ejemplo, ¿en Diego el tenéis Nomi y Cognom? Hola, soy Gloria Bañult. Yo soy Joan Moncho. Hola, yo soy Daniel Mayado. Eh, tenemos algún mes, pero así, así arriben en mes alumnes, el Nomi, no, <laughs> Nomi y Cognom. Yo soy Xavi Ferrer. Y yo, Anche, la escriba. Bueno, son <laughs> eh, cinco, tres alumnos que forman parte de esta escuela. i anem a conèixer-los un poc més i també veure-los interpretar, com no. Flors? Quines flors? Ah! Ah! I el meu marit, on està? El teu marit? Ai, sí. Crec que dic que anava a comprar els I tu com has pujat? Que com he pujat? No em veus? A l'ascensor? Li he donat propines mosos i m'ha amagat el babut. Estàs boig, estàs boig o què? Però i Maria? Què vols que faig? Porta ja dos dies sense voret. He estat ocupada amb la mudança. Maria, Ai. Maria, quin nom! Bueno, perdoneu que vos talli el ball, són Glòria i Dani, són dos dels membres de l'Escola Taller de Teatre, així al Teatre Serrano, eh, Glòria i Dani, bueno, ja veig que això ja ho teniu super controlat, eh, molt de temps porteu ja eh, pegant-li això de, de l'activitat teatral. Bueno, l'activitat teatral ja fa temps, a la tonto, perquè jo, per exemple, ja vaig començar en l'institut com a activitat extraescolar, vaig començar després a la universitat, un curs del mateix estil que això, mm -hmm. I després d'un any vaig vindre ací i vaig començar a, en primer, vaig fer segon i ara estem ací. Ja, ja completament enganxada. Completament, sí, que per a mi és una afició però m'encanta el teatre. Sí. I tu Dani, eh, des de quan vas prendre aquest contacte amb el, amb el teatre? Jo aquí, aquí mismo, hace un par de años ah. y, y nada, muy contento de estar aquí, feliz. Porque, eh, sou de Gandia, és dos? Sí. sí. Eh, què trobeu? en el món del teatre, perquè ja, clar, això és una, una passió, eh, és tot un, un, món, una manera de viure el teatre. Què vos aporta? Per què el teatre? O no sabeu per què? A mi, eh, principalment, desconexió de la rutina normal. És com quan llegeix un llibre o el fiques una pel·lícula, no és el món de ficció. Els personatges, les històries, m'agrada molt i també el treball en equip i aprendre les tècniques que aprenem amb Ruta. sí perquè la veritat és que no és fer una història i aprendre el teu dialecte i tal, no fas un treball prou profund de personatge i de i de context al llarg del curs. Un treball al complet. Sí. Eh, perquè el tira al món del teatre, Dani. Perquè a mi me permite desinhibir-me. I mm. bueno, és una experiència una experiència brutal, no? Que pots fer coses que el dia a dia pues no te permeten hacer. Y la verdad es que es muy chulo. Muy chulo. Eh, claro, se suele decir mucho que, que uno sube al escenario y se transforma completamente. Eh, como que mmm, automáticamente se te cambia el chip y pierdes cualquier vergüenza, eh, te transformas directamente. Y eso es así, por lo que te oigo. Sí, a mí la adrenalina me hace, me hace hacer cosas que, vamos, que, que fuera, de aquí, fuera de aquí serían impensables. Fuera de aquí son impensables. Eh, completamente satisfechos, eh, Gloria y Dani, en esta experiencia aquí en la Escuela Taller de Teatro en el Teatro Serrano. ¿Se ¿Lo aconsejaríais? Totalmente. Yo animo a la gente a que venga a ver teatro y a hacer teatro. Mm -hmm. Gloria, ¿satisfecha en esta experiencia en el Teatro Serrano? Completamente, sí. Pero ya te digo, por el que me aprende, por la profesora, por el companche, es, es perfecto como actividad. Perfecto. Pues Gloria y Dani, pero llames alumnos? anima a continuar con ese en I jo anava a estendre la ropa. Tutti settimani he passat per esta porta i pujava per aquesta escala. Tutti settimani el sàpato no en sentivo bona. Bueno, bueno, bueno. Àngela, em fa por arrimar-me. No sé qui és el teu... El teu personatge en aquesta obra, eh, qui és? Doncs pues mira, el meu personatge li diuen Senta, és una dona que no té por als fantasmes realment, però que va tindre una experiència en ells. I, en fi, eh, és molt boniqueta ella. Angela, <laughs> jo vull que anem un poquet a caminar sí. per l'escenari, que mira que això m'agrada xafar l'escenari sense públic, això sí, sense és públic. Canvi, és Àngela, això anava no a dir-te, sí. eh, quan vas prendre tu contacte en l'Escola Talleres i el Teatre Serrano? Doncs pues, ja fa almenys cinc anys, si no perd mm. el compte. I, per cert, em va apuntar la meva filla major, perquè ella sempre m'havia sentit dir a mi que m'encantava el teatre. I se'n va vindre, va agarrar el follet i allà que vaig anar jo. I assistic. estic. Sí, Cinc anys ja i encantada sí. de la vida. Encantada de la vida, sou repetidora tots els anys. He ajudat a, a, als meus companys, a la meva directora Ruth, que per cert és encantadora. I ara, vingau, ara, que, ara que no, no m'ho sent. No, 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 és molt bona, eh? quan té que marmolar, marmola. La disciplina fa, és necessària. Fa falta també molta disciplina, mm. i més en el teatre, eh? Sí. que és molta constància. L'assaig eh, s'ha de ser molt insistent i s'ha de mantenir una disciplina sí. per aconseguir un bon sí, resultat, sí, sí, com el que, sí, que sí. esteu acusint vosaltres, per exemple, en aquesta obra que esteu ara un poc, que estem sí. veient ara eh, a momentets, eh, que és Quins Fantasmes, sí. disciplina 100%, 100 en el teatre. I n'hi ha que estudiar els guions, i tens que crear-te el personatge, això fa falta, doncs, pues, moltes coses, va faltar tindre una bona formació en tot, gimnasta, eh, eh de veu, d'estar de saludable, de tot. Jo encara que estic molt grosseta, eh, sóc molt activa i no, no te res sabré. Eh? I una cosa, eh, vergonya cap. Per a vergonya. Ser... Sí que n'hi ha vergonya, el que passa que la part ets, una vegada que eixes, la part és aparcada i ja... Ya... Mm. Clar, ara anem un poc per ací, per a que el nostre company Paco vega, perquè estem veient la platea, la platea buida, però eh, el millor, tu com a actriu, és vore que està al 100%. I no que estiga plena, sinó quan acabem la funció, és aplausos, que és el millor, perquè ens mm. dona a dir que ho hem fet bé sí. i s'ha agradat. Eh, tu també recomanaries eh, vindre, eh, t'agrada més o menys el teatre, però també és el convoi que suposa, no? sí, no? El convoi, a més, eh, jo per a mi és que agarre molta experiència dels companys, mm. perquè n'hi ha unes etats de totes les etats i cada un té una manera de fer i pensar i sempre agarres coses bones d'aquestes persones. Sí. Entonces, des de menudets hasta grats, que vinguin al teatre Perfecte. a ensenyar-se. Dona gust eh, sentir-vos la passió amb sí. la qual parleu del, del teatre, perquè estem parlant és de passió, molta. veritat, Àngela. Jo, per mi, la meva vida. Mm. Jo, els dos dies que vinc ací a, a a assajar i a fer les coses, és... és que visc, em dóna aire, sí. Ja, tinc gust sentir-te. Eh, Hi ha molta més gent que disfruta bona cosa d'aquest ambient del teatre, així, al Teatre Serrano. Anem a seguir coneixent. Molt bé. Deixa de fanfarronades, Alfred. Anem a pensar en coses més importants. No saps lo nerviós que estic, tinc un mal de cap de campionat i tot per la teua culpa. He passat unes setmanes a casa de la teva dona i estic per fer-li una miqueta de companyia. Però és que a casa està plena d'animals i amb els meus nervis. Anir vaig alçar el llençol i em vaig trobar una sargantana i xina de gran. Vaig tancar les portes i les finestres i vaig agafar la granera però no la vaig poder matar. Encara estic buscant el cadàver de la sargantana. Ai, no ho entenc, portes i finestres tancades i ara ja no, no puc dormir. Em nota la sargantana damunt tota l'estona. I ella... Ella com ho sap? Però tu què et creus? L'has confinada en Torre del Greco pensant que els xiquets els vindria a veus els al setembre. Doncs bé, estem a l'octubre i ells si encara estan allí. La teua dona pensa que vas a tornar i és fix el mateix, ah. perquè patis en el que patis la mare. Bueno, xics, jo continuo a clavar-me per a de les escenes. Això és una meravella. No n'hi ha ningú que incride l'atenció i eh, és un plaer veure a estos eh, xics joves, eh, totes aquestes eh, alumnes del, de l'Escola Taller, Joan i Dani. Eh, Dani ja el coneixem, eh, volia compartir la l'escena en, en Joan. Dani de Gandia, Joan del Grau de Gandia. Eh, Joan, bueno, eh, com a company de teatre, què tal és Joan? Un 10. Un diez. <laughs> Perfecte. Joan, eh, estic preguntat als teus companys i companyes això del teatre, com prens tu contacte amb el, amb el teatre i més concretament, no sé si abans de vindre ací a l'Escola de Taller de Teatre Serrano ja vas tindre algun flirteo en el teatre o, o no? Doncs jo quan era menut sí que feia algo de teatre, però no a res a aquest nivell, mm -hmm. però quan va sorgir l'oportunitat i em vaig enterar de que feien classes a de l'escola del teatre Serrano, vaig dir que sí, sense dubtar -ho. De cap. De cap. I això fa... Eh, guai és la primera vegada o fa quan has vingut ja a així? Ja portem... Vaig fer dos cursos, este serà el tercer que farem, mm -hmm. o sigui, a partir de tres anys, en aquest que el tercer any, i la veritat és que és una meravella. No estàs decebut per a res. Per a res. Bueno, eh, anem un poc més caminant per, a, per a aprofitar tot el, el atrezzo que teniu ací en el, en el teatre, en el, sobre l'escenari del Teatre Serrano. Eh, tres anys. Mm, suposo que en tres anys hauràs après eh, moltes coses eh, lligades amb, el, amb la interpretació, amb el teatre. La veritat és que sí. Aprens a, principalment a, relax, a relaxar-te moltíssim, uh -huh estar molt tranquil i amb aquest nivell i els companys que tinc és molt fàcil interpretar. Sí. Eh, però, xics, eh, Dani i Joan, això de l'interpretació eh, és complicat que un arribi, no vull llevar-vos la, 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 passió ni les ganes eh, ni l'atracció que teniu pel teatre, però sou conscients de lo difícil que és arribar a viure del teatre o de l'interpretació en general. És complicat. Sí, molt complicat. Pero bueno, siempre hay que tener ilusión por, por llegar y por tener metas y siempre... Y no tirar me la toalla nunca. Exactamente, exactamente. Eh, porque eso es una atracción, es una, que comentábamos, es una manera, una pasión. Y uno cuando está trata de una pasión, Joan, no, no te encontres de, bueno, eso te hicida, no te hicida, eh, podré abrirme el camino, es dejarte de duro, ¿no? Y disfrutar de que está que trata, porque... Mmm, jo el que diuen, que si ho disfruta fa disfrutar a la gent que està, que està veient. Sí, la veritat és que ho disfrutem molt i la veritat és que fer una cosa que t'agrada és el millor que pots fer en aquest món. Mm. bueno, i aquesta obra, eh, Quins fantasmes, eh, se sentiu a gust en aquesta, en aquesta obra? Sí, és una obra un poc loca, que té molts canvis, molts xirs, però la veritat és que estem molt a gust amb l'obra que fem. Bé, mm. bueno, i Ruth, eh, Ruth Palones, què tal, com a professora? Però, com a professora, a part és un artista, ho, fa tot bé, no, no tinc ninguna pega i quan hi ha que clavar canya es clava. La pregunta és, de major què voldria ser? Doncs pues, la veritat, actor, m'encantaria, però tal com està el món és molt difícil, però no hi ha que ficar-li mai ningú límit. Perfecte. Bueno, tu al mes ja has començat a donar les primeres passes eh, que ja portes uns anys així el teatre, en l'escola de taller de teatre del Teatre Serrano i tu ja t'has llançat a la piscina. Sí, la veritat és que directe. Només vam començar, em vaig llançar a la piscina i a veure el que passa. Perfecte. Joan, i Dani. Ja veuen que també són dos joves talents del món del, del teatre. A més, estan demostrant-ho en aquest escenari del Teatre Serrano eh, mitjançant l'escola Taller, eh, que està dirigint ara Ruth Palonès. Eh, però crec que encara ens queda eh, algun company més per conèixer. Manuel, em sembla que siguen coses de molt de valor, eh? I de mobles tampoc no n'enviem molt. Lo just per a muntar dormitori, sala d'estar, de menjatore, la cuina i este rebedor, eh? Ma este pis, té 18 habitacions, tot i doble. 18 habitacions? El pis li dona la volta a tot l'edifici. A veure aquella balconada i aquella d'allà. Com ells es llen 68, eh? Ni ah, que fora el Palau Reial? I no ha vist res, eh? Això és més que un palau, eh? Això és del segle XVIII. El que el va fer construir manava més que un rei, fins i tot tenia soldats propis, i quan algú li queia mal, directament li declarava la guerra, eh? No han vist el pati, eh? Mire, mire, mire. Oh. Rodríguez del Río, eh? Rodríguez de los Ríos, era? Sí, sí, ell se mateix, ell se mateix. El va fer construir per una regatxa que tenia a mans. Ah. I que era, senyor, eh? Ah, sí, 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 sí. Una nineta de porcellana, eh? I tu, això com ho saps? El que volia era posseir la cada dia de l'any en una habitació. Permís. Vaig a clavar-me. Així estan. Ens faltava per conèixer. Eh, som molts més, eh, però així també està Xavi, eh, que és eh, també alumne de l'Escola Taller, així en, de, de en el Teatre Serrano. Eh, Xavi, eh, encantat de la vida, de xafar l'escenari, d'interpretar. Eh, des de quan tens el contacte amb l'activitat teatral. Jo sóc repetidor compulsiu, ja fa sis anys. Que estic. Així hi ha molt de repetidor, eh? Sí. És bo que la cosa molt vos agrada. Bé. Exacte, això és el que el dona la imatge de que efectivament és superatractiu vindre. O sigui, és, per a mi és enriquidor, m'ho passa superbé, disfrute, la professora molt bé, tot el món bé, els companys fantàstics. O sigui, que és una meravella. I damunt, m'aprofita per al tema de la memòria, que a mi em va molt bé per a, per a memoritzar i tal, perquè ja en una edat ja un poc avançada. I... Que, eh, tot això és la, la disciplina, ho hem comentat algun, amb algun dels teus companys, eh, la disciplina que té el teatre, les eh, obligacions eh, que has d'estar ahir, eh, en diferents vessants, això és molt positiu, ha après molt, en essa, gràcies a aquesta disciplina, veritat? Sí, efectivament, o sigui, si t'ho prens en sèrio, tens que tenir disciplina, a n'hi ha gent que comença i gent que a mitjans ens ho deixa, uh -huh. però lo normal és començar i acabar, i per això tens que tindre una disciplina i tens que estar ahí. I a més, molta imaginació, perquè esteu parlant d'un palau i així no veu ni cap de palau, és a dir, imaginar-se i realment eh, interpretar eh, i crear realitats eh, que realment no existixen en aquest moment, no són reals, però vosaltres les feu reals. Això eh, és la interpretació, veritat? Clar, i per a nosaltres són reals. O sigui, quan ens posem tot això que ens hem posat, nosaltres ja ens convertim en el personatge i per a nosaltres és totalment realitat el que estem fent ja ho vivim. Tens que viure-ho, si no ho vius no pots fer teatre. Eh, jo no sé, perquè comentava a Ruth, eh, la professora, que així toqueu diferents estils eh, teatrals, gèneres. Eh, jo no sé si tu, per exemple, el toque Xavi, ja tens definit eh, en quin el trobes, no sé si més a gust o... Nosaltres així a l'escola sempre diguem una cosa, i és que en guany fem comèdia i l'any que ve farem tragèdia. O sigui, la comèdia. Vull dir, la comèdia és el millor, crec que és lo més atractiu per al públic, és molt complicat. És perquè... sempre diuen que és més, més, fàcil, més fàcil fer plorar que, que riure. Eh, sí, jo crec que sí. I de fet, el, el, el fer riure és més complicat i a més implica el tindre un, necessitat de tindre un ritme en l'obra impressionant. No? I a vegades, pues, bueno, així vens dos dies a la setmana, un dia estàs millor, un altre dia estàs pitjor, però tu tens que estar ahí, en el ritme, en el ritme, en el ritme, perquè si no té ritme la comèdia no, no dona. Però evidentment la comèdia és el millor. Eh? Tu el que la comèdia també? Per supuesto, sí, ninguna duda. Sense dubte. Tu també? Visca l'humor. No. Vosaltres? Sí, clar. L'humor, sempre. Bueno, si s'ho posat d'acord, eh, és una meravella. Bueno, eh, a mi m'encanta la de, de, del, del teatre. Per exemple, eh, Joan, així que... que... Que portes? Aquesta és es Pasqualina, la nostra gallina, és l'actriu protagonista de l'obra. Sí. I és la que més papers dona. Esta, sí. Eh, com a alumna, Ruth, què tal, Pasqualina? Sí. Buenas de faena, fa el que di, para eso fa súper bien. Mire para que sí, porque yo voy que el convoy, miremos un poco porque eh, esta es Pascualina, así la tenéis, sí. y así da red pero es eh, que fa falta molda trecho para hacer el teatro, ¿no? Verdad, pero ejemplo, así, la maleta, claro, mamá tenía una comesta de color granate, Perfecto. y yo le di mamá, no se te ocurrisca tirarla, porque me encanta, ¿no? Va a portar gloria que la, la va a portar gloria que la tenía de también de, de seus pares y nos som son moldes farrisa pero son molde de, de, de trobar cosas sí, sí, sí. A, a les deálles y yo son molanar pero contenidos a replegar cosas que pasa no puedo evitar mirar a por aquella sí, A de meses ya lo saben arriba un nine que es por favor la reple tele calles de carro que trobeu per la carrera Un adreamin que necesiten pales una de áñez en wine maletes bellas y trastos beis y gramoles y todo y, tal, y en la vida y sí. Eso, eso es lo que te. la, la, la creación. Eh, Aguanté muy a Pascualina era, ¿no? Pero casi también, ya yo qué sé, por ejemplo, desde el teléfono, porque eh, en el teatro. Mmm, casi todo es mentira, por ejemplo, así tenemos el, el teléfono. Que este teléfono también es de, de. ya es histórico, ¿no? Este teléfono. Sí, sí, es, es de trecho. Es... Para mí lo que menos me agrada es el melone. ¿eh? Sí. Ahí ya ahí ya Porque, por ejemplo, tenemos este melo que es la, la. la. la pilota, ¿no? Pero bueno. Del pego? Sí, perfectament. Ademés, és apropat també perquè, eh, com que és realment una pilota, ells han de fer creure al públic que és un meló de veres, per tant això ja comporta un treball amb el sí. pes, de fer que pese, de que té una textura, ah, clar. i és superinteressant també per a ells fer ah, ixes cosetes. O no sé, per exemple, l'alter ego de, de Senta, que és Sentina, uh -huh. doncs també això és creació de, de l'actriu. Bueno, Una gavia, pero que la tengo una chicona que yo mm, acaba de arribar. Sí, Perdona, ¿tú eres? Verónica. Lleva la gavia, que el eh, la, gavia. la gavia. Verónica, tú también. No. <laughs> tú también estás en la escuela de teatro, así al Teatro Serrano. Sí, sí. Eh, ¿Encantada de la vida? Encantada. ¿Y por qué estás así? ¿Y cómo? desde cuándo? ¿Cómo vais a comenzar eh, en el teatro? yo estoy de repetidora también. También repetidora. Eh, pero ya en Guaña, ¿no? Porque estoy en Valencia, pero, pero repetiría. Ay, Eso, en València, què estàs fent? Impulsar alumnes espectaculars, perquè damunt d'esta xiqueta eh, serà famosa algun dia. No, no sé. <laughs> I, I en guany estem molt orgullosos d'ella de perquè ha aconseguit entrar a l'Escola Superior d'Art Dramàtic. Uh ah Aleshores, sí. això és un futur Gràcies a Ruth de la i als companys també. <laughs> sí, sí, gràcies a que a Ruth, si no fos a... per, per tots ells no garantirà. Per tant, tu tens molt clar eh, per a encarar el teu, el teu futur. Sí no, sí, no, no sí, serà sí. la interpretació? No, sí, sí que serà, perquè m'agrada molt i m'agradaria molt treballar en això, si mm. pot ser. Que espero ah. que puga ser per això. Tots, vingau tots al teatre, no... Però, feina, sí, que... sí, que sí, que sí. Que això. això. Doneu-nos feina i ale així omplir, eh, omplir la sala. A les nou, sí. Una cosa, eh, Ruth, eh, la gent que a lo millor està veient a casa ara, diu, pues jo no sabia que ahir ese convoy tenien en el taller de teatre, ahir al Teatre Serrano de, de Gandia, doncs uh -huh. pues vull provar. Encara eh, que estigui el curs en marxa, la gent pot acostar-se, eh, participar? Sí, perquè en principi o sigui, cal, eh, les inscripcions reglamentàries dientes són fins a finals d'octubre, però com que el curs de primer està prou compartimentalitzat i aleshores cada, cada mes treballem una coseta diferent, sí que eh, la gent, pues, jo què sé, si de sobte no, no li quadra l'horari al si primer trimestre, però el segon trimestre diu, ai, doncs pues mira, ara se m'ha alliberat estes horetes i tal, doncs, que no tenga cap problema, que se acoste así al teatre y i, i que pique el fonoport d'asi de, de del Costaet y jo li diré qui és i de és que vull fer teatre, i jo li diré, baixa. I, i que baixe i que no tinga por perquè després mira quines caretes. Quines cares de felicitar? Sí, sí. Molt bé, eh m'encanta eh Avore de Seume este molt bé, doncs posem ja el punt i final. La veritat és que, xics i xiques, ha estat un plaer eh, aquesta visita. Eh, M'encanta veure aquesta passió que teniu, aquestes escales de felicitat. Eh, I això que no hi ha públic. No m'imagines, si hi haguera públic, se'ls menjaríeu. Sí, que eh... No, no es, no fa falta ningú per a passar-s'ho bé, ja ho heu vist. <laughs> eh, molt bé, doncs pues, eh, a veure este, jo vaig a anar aprofitant, tot el temps al màxim, te'l torne, Xavi. Este, este és de... Eixe és d'un de dels suposats fantasmes, mm -hmm. que, que és un cavaller que passeja per, per les cornises i, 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 tira fum. Fantasmes, doncs pues no n'hi ha fantasmes en el món. Oh. més, que, més que hi que diuen. <laughs> bueno, xics, eh, que ha estat un plaer eh, compartir este temps amb vosaltres. Eh, visca el teatre i sempre que se sol dir, molta merda, no? Molta sí. merda. Un plaer, pa per vosaltres. El teatre... És eh, pues una passió. I ho demostrem ací en aquest grup, eh, que és una part del grup de l'Escola de, de Teatre d'Ací, del Teatre Serrano de Gandia, de la mà de Ruth Palonès, que és sobre les portes per a conèixer a tota esta família que ja és la família del Teatre Serrano esta escola taller Así. Ya ho saben si tenen ganes de passar-lo bé, pues ací tenen una oportunitat. És el, el tema que a intentar en el temps de Magazine, compartir a aquest escenari del Teatre Serrano. Ja ho saben. Visca el teatre, sempre. Visca! La imatge és molt important i tots aquells que treballem en televisió ho sabem eh, bona cosa perquè en televisió és important el contingut i en el magasin de Telesafor treballem dia rere dia per oferir-los continguts interessants en els aspectes socials, culturals, que desperten el seu interès. Però com dèiem, en televisió s'importa la imatge. I saben qui s'encarrega de vestir-nos cada dia al magazín de Telesafor? Doncs els membres de l'equip de Dimendi i Terecinco, botigues que poden trobar al carrer Major de Gandia número 34. Així poden trobar tot el que busquen en qüestió de moda i també les millors marques, així, en Dimendi i Terecinco. A més, també, l'aparcament es pot eixir gratuït si venen a comprar. A l'hora de realitzar la seva compra, tan sols han de demanar el tiquet per als aparcaments públics del Prado i del Centre Històric. Així és que, ja saben... No peguem més voltes i se si volen moda i roba de qualitat, Dimendi i T5, al carrer Major de Gandia número 34.